Així la tenim l'altre dia de festeta, lo que li dirà Ramon, pues, igual un dia te la cruces per ahí en un lloc de substància. Ja m'ha posat a mi l'etiqueta de festero. ¿Qué etiqueta? Pues l'etiqueta la tens des de 2010. 2010. Per dir una fecha, saps? Igual és antes. És antes. I ahí està, i se potopom. Esta xiqueta, què li passa, tio? No ho sé. No li tirarà el trinquit tots els matins o què, tio? Ahí... Esta xica, què li passa, tio? Ahí estaria fent-se algo. Hòstia, tio. Clar, el descollono que tens davant de tota la gent, doneu-se compte de la taula que té allí, lo veus? De la taula que té allí, con l'Iber. Els de darrere estaran, estaran en plan... Sí. Ahí estaríem fent algun tipus de sangria o alguna cosa. Sí. Justament jo estava mirant este streaming i trobo que me'n vaig anar. Quan va passar això? Ja. Mira. Ho fa així com en... No, perd l'equilibri completament. Perd l'equilibri completament. Que després li costa agarrar el mòbil també. Bueno, clar, tindrien el trípode i tal. Sí, tenen el trípode, tot això. Però, hòstia, però ja tens un clip als Eslan. Ja. Clar, qui no la conega molt dirà, esta xiqueta... Clar, ella fa molt més hores en directe i tal. Qui no la conega dirà, esta xiqueta... Només fa quina xiqueta més trompellota. No, tranquils, no és el dia a dia. No és només això. El que passa que, clar, de moltes hores de streaming és això, es solen traure els clips on la gent li ha passat alguna cosa. Sí, els més graciosos. Clar, és com nosaltres quan pugem un reel o algo, sol ser pues lo que considerem més graciós, la tonteria, saps? Perquè no és tot el rato tonteria, joder. No és tot el rato. Sí, n'hi ha moments i ja està. Clar. I jo crec, em dóna a mi la sensació, que molts que estiguen mirant el vídeo es costarà mirar-li la cara a esta xica. A veure, hòstia, Mira, m'acabes de recordar una coseta sobre quan va tirar el vidre. Tio, a veure, ella està operada d'espits. No es nota. I en seguida, tople de gent dient-li en els comentaris, gent subnormal, que no pot ser altra cosa, dient-li, tu vas al contenedor amarillo, com a que porta plàstic. Ah! Tio, però dient-li això, però dius... Però com se'n passen, però dius, és que eres tonto? Ja. Per què dius això? Ja. És que això és falta de respecte, ja. Sí, ahí ja has passat una línia. Que tu dius que vale, que sí, pues té les mamelles operades. Pues ole ahí, se les aposares i ja està. Qui ho ha pagat? Pues ja està. Ella, però, tio, però no diguis que és un normal. Això és una falta de respecte molt forta. No, i és el que diu ella. N'hi ha de vegades que estan criticant-me per les mamelles i així la gent em diu, i així la mateixa persona em diu, i no el poses cool? Diu, tens 13 anys? I eres tonto? Comentaris que sobren, no? Sí, i després eixa gent és gent que paga per veure-la. Sí, li dona, potser no sé si seran subscriptors, poden ser subscriptors, o és gent que es veu tot l'streaming complet. Estic jo tan situat en el moment que no em dono compte que estem gravant i em veus a mi llevant-me les pelletes dels cacauets. Imagineu-vos com està Ramon, que ja no se'n recordava ni que estaven gravant programa. No, estem gravant, però estic tan natural que ahir anava jo escoltant-te i llevant-me això. Ja.